marxa apareix molt seriosa. Es tracta del tercer moviment de la primera sinfonia de Gustav Mahler, en el qual es reflecteix el soterrar un caçador amb un sepulcre fúnebre format per tots els animals de l'ús. Aquesta música es trau Mahler d'una melodia per tots coneguda, ple de llacs, però aquesta alegre melodia l'escriu amb un caràcter marcadament trist per a donar-li dramatisme. Només lo bo és el riu de tot allò que està passant. Un fort aplaudiment.